R8, Martorell, via 1, tren accessible. Tren curt, R8, Martorell, via 1, tren accesible. Tren corto. R8, Martorell, via 1, tren accessible. Tren curt, R8, Martorell, via 1, tren accesible. Tren corto. R7, Sant Andreu Arenal, via 6, R7, Sant Andreu Arenal, via 6, R7, Sant Andreu Arenal, via 6, R7, Sant Andreu Arenal, via 6,
Propera parada, Cerdanyola del Vallès. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Próxima parada, Cerdanyola del Vallès. Correspondencia con línea 4 de Cercanías. Propera parada, Montcada i Reixac, Santa Maria. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada, Montcada i Reixac, Santa Maria. Correspondencia con línea 4 de Cercanías.
Montcada i Reixac, Manresa. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Montcada y Reixac, Manresa. Correspondencia con línea 4 de cercanías. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Montcada bifurcació. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Montcada bifurcació. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanías. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén.
Propera parada, Torre del Baró. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies i línia 11 de metro. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Torre del Baró. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanías y línea 11 de metro. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Barcelona-Sant Andreu Arenal.
Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies i línia 1 de metro. Pròxima parada, Barcelona-Sant Andreu Arenal. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanías y línea 1 de metro. Barcelona, La Sagrera, Meridiana. Correspondència amb línia 4 de Rodalies, metro i serveis regionals. Pròxima parada, Barcelona, La Sagrera, Meridiana. Correspondencia con línea 4 de cercanías, metro y servicios regionales.
Propera parada, Barcelona Arc de Triomf. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies, línia 1 de metro i serveis regionals. Pròxima parada, Barcelona Arc de Triomf. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanías, línea 1 de metro y servicios regionales. Propera parada, Barcelona plaça de Catalunya. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies, línies 1, 3, 6 i 7 de metro i ferrocarrils de la Generalitat. Pròxima parada, Barcelona plaça de Catalunya. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanías, líneas 1, 3, 6 y 7 de metro y ferrocarriles de la Generalitat.
Barcelona, Sants. Correspondència amb línies 2, 3 i 4 de Rodalies, línies 3 i 5 de metro, serveis regionals, AVE i trens de llarga distància. Pròxima parada, Barcelona, Sants. Correspondencia con líneas 2, 3 y 4 de cercanías, líneas 3 y 5 de metro, servicios regionales, AVE y trenes de larga distancia. Tren estacionat a la vía 10. Está fuera de servei. Atención, por favor. Tren estacionado en vía 10. No presta servicio. Regional. Procedent de l'Hospitalet de Llobregat. Destinació Lleida. Vía 8. Per Manresa. Regional. Procedente de l'Hospitalet de Llobregat. Destino Lleida. Vía 8. Por Manresa. Arenys de Mar. Vía 8. Arenys de Mar. Vía 8. Avant. Procedente de Lleida. Vía 3. Avant. Procedent de Lleida. Vía 3. Avant. Amb destinació Girona i Figueres Vilafant. Vía 6. AVE. Procedente de Madrid. Puerta de Atocha. Destino Figueres Vilafant. Vía 6. Avant. Con destino Girona y Figueres Vilafant. Vía 6. Granollers Centre. Vía 13. L'Hospitalet de Llobregat. Vía 7. L'Hospitalet de Llobregat. Vía 7. Vilanova i la Geltrú. Vía 9. Vilanova y la Geltrú. Vía 9. Media distancia. Procedent de Figueres. Vía 10. Media distancia. Procedente de Figueres. Vía 10. Valgo. Destinació València Estació del Nord. Amb sortida a les 19.
L'Hospitalet. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies, metro i serveis regionals. Final de trajecte. Próxima parada, L'Hospitalet. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanías, metro y servicios regionales. Final de trayecto.